No hubo nieve, ¿verdad? Se llamaron a Nick, ahí está. Yo puedo aparatar. Era que te corresponde. Pero ufre, Nietzsche, Nietzsche. Oye, pasó. Postnake, postnake. Llamo, llamo. Marco, tu bandeada. Me cubría de esta ciudad. Uy, de país, chavales. Eixa la plia xile, eixa la plia. Eix plia de mera difícil, d'acord. Ara alta. Xia bota, d'acord per dir, eix plia de duixa difícil. Ara que t'ha de ser. Ara que t'ha de ser, no puc estar, ara per escopa i de tal, mal escopa. Ja són poros. Porex, la del 6x, eixa. Ara, pal, home. Vull dur, un dia dur, mera difícil, això és veritat. A mi to bajíme i tam musí obtať inšie. Mí to dek tým 6 metces. O, ešte ne bol si ama ke utáho. Dek to ti bylo? Asolito, vidí si, ešte bohčo dedy, ešte ešte... Nátaj, ešte... Ešte, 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 ešte,